Una trentena d'instagramers, és a dir, aficionats a l'aplicació per a telèfons mòbils que permet fer fotografies i penjar-les gairebé de forma automàtica a través d'internet a les xarxes socials, van participar ahir en una trobada al Parc Nacional d'Aigüestortes i Estany de Sant Maurici. El resultat d'aquesta experiència es recollirà en una exposició. És una trobada amb tothom, et coneixes en persona, amb gent que només et coneixes virtualment, i fas una volta amb guia, descobreixes Catalunya i aprofiten de tot el que fas, de la sensació que et queda, la penges a la xarxa, és una manera de fer turisme. Amb un mòbil va molt bé, perquè tu poses el mòbil, sobretot els iPhones, poses el mòbil per ciutat. Ara, tu te'n vas aquí, això és unes fotos que és per sempre. D'aquí passen al mòbil s'editen i editen, o algunes que no comptarà ni tocar, tal qual, és que no fa falta, és natura. En aquests llocs, amb el mòbil ja pots anar amb bateria de cap de setmana. Si no vas ben preparat, bueno, però jo sí que vaig preparat, La motxilla aquesta amb bateria, que quan me quedo... Mare de Déu, senyor! Sí. Vam prendre la iniciativa de dir, vinga, fem el primer InstaWalk, i quin lloc millor per fer-ho que el Parc Nacional d'Aigüestortes, l'únic Parc Nacional de Catalunya. Un instagramer, més que el menú, mira si hi ha wifi. Hi ha wifi? Sí, anem a veure el menú que hi ha. Quan vagis a un restaurant i hi hagi una persona que en vez de menjar fa fotos, es mata i tot, i després es fot el plat fred, som nosaltres. Les xarxes socials han esdevingut també una eina bàsica per promocionar el turisme de Catalunya i en aquest cas el Parc Nacional d'Aigüestortes. Aquesta trobada d'Iguers n'és un exemple. Les millors fotografies es podran veure a partir del mes de maig i de juny a l'Institut d'Estudis Ilerdencs.